Amb el nou eslògan Altafulla, un món de cultures, la vila costanera busca ara un nou posicionament turístic per ser una destinació més competitiva. Això es desprèn del pla estratègic que el municipi ha encarregat a una consultoria especialitzada i que planteja un nou model d'actuació basat en tres programes diferenciats, 8 eixos d'acció i contempla una quarantena d'accions. El pla està pensat a 4 anys vista i preveu un pressupost de 860.000 euros, 150.000 per any. I a partir d'aquí nosaltres analitzarem què és el que ens convé primordialment i amb aquesta fulla de ruta anirem utilitzant-la conforme nosaltres veiem que sigui possible i juntament, crec jo, amb el sector del poble a nivell turístic i comercial. La diagnosi situa la promoció com l'aspecte més fluix de la destinació. Per això proposa una nova marca turística que remarqui els valors històrics i culturals i també de patrimoni de la vila. Un dels altres reptes és el d'acabar amb l'estacionalitat turística. L'aposta vol fugir del concepte de sol i platja per convertir Altafulla en un escenari d'experiències de qualitat i especialitzades. I sobretot aquesta nova estratègia de marca ha de plantejar una nova estratègia de promoció, de comunicació i de màrqueting molt segmentada, molt que ajudi a les empreses doncs, el suport a la promoció de les activitats que ofereixen les empreses i que realment doncs, afavoreixi la comercialització d'experiències del destí. La personalitat de la marca es basa en l'essència romana, la vila costanera medieval, la cultura mediterrània, les llegendes i bruixes i el paisatge natural, destacant els conjunts reconeguts com a patrimoni de la humanitat. El pla marca diverses prioritats com la comunicació, que hauria d'interpel·lar les emocions i els nous estils de vida.